Alboraia ho tenim clar. Volem progrés i qualitat de vida. Volem ser exemple i motiu d'orgull. Per això, tots ens hem de comprometre. Treballadors i ciutadans. T'escoltem i treballem junts. La nostra casa, el nostre poble, és la nostra responsabilitat. Perquè tots som Alboraia. Alboraia, entre tots, totes, més neta.